Bueno, sembla que ja hem arribat, eh? Sembla, sembla. Prats de Lluçanès, 7 d'octubre del 2007. Les 10 del matí, 15 graus. 15 graus. I estem a punt d'iniciar la marxa cap a Salelles. Salelles, una cosa. Estem a començar ja. Aquí veiem el Xavi fent les seves evolucions. Aquí s'observa com un observatori i allò d'allà hem d'investigar si és el port del Comte o bé. Bueno, Xavi, ja hem arribat al punt d'enllaç novament de les 5 amb la 3. Allà vindria la 5. Ajuda molt. Acabem de passar per sota el castell de Lluçà i ara aquí va un poble molt bonic. Esperem veure aquest. Venim de dalt d'aquesta muntanya i ara ja hem abandonat els grans desnivells i ja tornem per camins com els del principi. Aquí ja estem, ja estem a punt d'arribar al lloc de la punta partida. Ja tenim aquí Prats de Lluçanès. Això vol dir que ja hem arribat. I aquí el company que ha arribat amb una lesió a la cama. Ja hem arribat!
Què li sembla la ruta? Bueno, resumint, ha estat una ruta molt maca. Potser una mica massa pujada al final, va molt suau i cada cop es va complicar una miqueta més. Malgrat tot, ha sigut una ruta molt maca, de paisatge, de tot. Ha fet bon temps. Temps i, bueno,